Us dono la benvinguda a Golfes de Rol, juguem a Long Haul 1983. Aquest joc, publicat per The Hills Press, creat per Sean Patrick Kane, a qui doncs, donem les gràcies per doncs, com ens està cuidant aquests dies que estem pujant les partides, perquè ens està fent retuit, està interactuant amb nosaltres, i sempre és d'agrair que el creador d'un joc, l'autor d'un joc, doncs, valori la feina que fas. Avui, dia 6, com sempre, si no sabeu de què va, podeu començar directament des del capítol 1 o anar a la sessió 0, on us explico una miqueta com va aquest joc, d'una manera molt, molt ràpida, d'una manera molt breu, i avui, breu també serà el capítol, perquè em demana el cos fer un capítol ràpid i perquè tampoc disposo de molt temps, però si ens hi posem ja, sabrem què li passa a l'Àlex en aquest sisè dia de viatge a Long Haul. Porto hores conduint la boira. Els fets del dia anterior em van deixar trasbalsat, però he tingut moltes hores per endavant. He avançat en el nostre viatge i el paisatge ha canviat. Si més no, perquè hem deixat enrere aquell vent i ara és tot un paisatge boirós, tot blanc. No puc veure què hi ha al meu voltant, però això també em serveix per tancar-me en mi mateix i pensar en tot el que ha passat i en tot el que m'espera. M'he aturat, he dormit i avui toca engegar el motor. Tirarem aquests dos daus de motor. Bé, com el resultat no és negatiu, que he tret positiu i negatiu, el que s'anul·la l'un a l'altre, per tant és neutre. Per tant, engeguem el motor i comencem la jornada. Traurem tres cartes de la baralla, com sempre. Les tres. I les anirem desvetllant. 10 de pica és el que vol dir que avançarem, eh? De fet, i al proper capítol ja ens trobarem en la propera part del viatge, que serà la pluja. Llegirem què significa aquesta carta. És una carta de carretera que diu: paisatges deserts s'extenen en totes direccions. A quines terres et trobes? Què coneixes de la seva història? Bé. Deixeu-me començar amb la música ja característica d'aquest Long Haul. No puc veure les terres per les que condueixo. Sé que moltes d'aquestes carreteres són impossiblement rectes, impossiblement llargues. El que em fa pensar que avanço. De fet, sento que en l'últim tram de viatge, abans de dormir, he avançat força. Paisatge desèrtic. No, no és desèrtic. És tot blanc, tot boirós. Però ben bé és com un mar interminable. Blanc. Em permet tancar-me en mi mateix i pensar en tot allò que va passar el dia anterior, en tot allò que ha passat durant aquesta tornada. Tinc la sensació que és tot un somni. I tinc l'esperança que un cop travessades aquestes boires hagi deixat enrere tota aquesta mena de malson i que el paisatge torni a ser amable i càlid, ple de gent per tot arreu. No només gent amable. Em serviria veure gent egoista i gent obtusa mentre pugui veure gent.
Condueixo durant hores i en aquesta boira acompanya un silenci. Un silenci hipnòtic. Només veig la línia de la carretera que em permet no sortir del carril. I noto els canvis de rasant. A vegades el camió fa un petit puja i baixa i amb les molles del seient, doncs el meu cos té un petit bellugueig amunt i avall que m'ajuda a no dormir-me'n els meus pensaments. Traurem una altra carta. Això era un 10 de piques que permet avançar. La següent carta seria un altre 10. En aquest cas de diamants. 10 de diamants. Els diamants eren ment, correcte. Diu, tornes un cop més a estar abrumat per la teva soledat. I encaixa bastant. Fantasieges amb un passatger assegut al teu costat mentre condueixes. Descriu la conversa imaginària. Em sembla que m'ho han posat fàcil. Tan tancat en els meus pensaments, no em sembla estrany veure el meu pare assegut al meu costat. És alhora una barreja del pare que conec, del ancià, si se li pot dir així, malgrat que ell no s'hi considera, jo no el veig pas, però d'edat avançada, això sí, i del jove que vaig trobar ahir, del jove que recordo de les fotos, del pare jove al que jo acompanyava quan era petit en aquest camió. El miro. I continuant amb la vista endavant, em disculpo. Perdona'm. Perdona'm perquè no em sento bé quan dic això em toco la ferida. M'ha estat sagnant, però vaig poder aturar-me i curar-me una miqueta. Tot i això, de tant en tant, la roba queda una mica tacada perquè la sang no ha acabat de coagular. Em miro la mà i m'aixugo amb la camisa, no ve d'aquí. Demano perdó perquè no volia, no era el que jo volia. Però a un nivell era el que em calia. Suposo que et veig a tot arreu, que necessito veure altres coses, no només la cara del meu pare a tot arreu on miro, sobretot quan miro el mirall. No vull repetir els teus errors, no vull tenir la teva vida, ni la que tu no vas tenir, ni repetir la que vas tenir. Vull fer la meva, vull espavilar-me. M'ho havíeu dit sempre, la mare i tu, que fes la meva vida, que fos com jo sóc. I tot i així, m'he sentit empès a repetir la teva. No tenia res més, vas agafar el camió, vas deixar una vida, endur per una vida que malgrat a tu ja t'estava bé i ens va donar un lloc on viure i menjar, tampoc et va permetre anar més enllà. Tenies aspiracions, recordo. Parlaves de viatges, parlaves de talents quan eres jove i havies après a cantar. Algú t'havia deixat una guitarra i havies après a fer quatre notes amb ella. I ara de cop no et veig i, malgrat que t'estimo, només veig un home d'edat avançada, un home vell, que, malgrat ha fet moltes coses a la vida, no ha complert els seus somnis. Jo no,
No vull ser així. Vull ser bo, com tu. Vull ser un bon pare, com tu. Però vull complir els meus somnis. Vull lluitar per ells. No vull mirar enrere un dia i dir que no vaig fer allò que em demanava el cos, allò que em plantejava la vida. Per por o per comoditat. I així segueixo el viatge, entre els meus pensaments i aquesta conversa imaginària amb el meu pare. I trec la tercera carta. As de diamants. Diamants és ment. Del no res, el radiocasset del camió cobra vida. Escoltes les veus de The Staple Singers. Escull una cançó. Presenta 6 opcions. En triarem una. Sé que no les heu vist bé, però... Avança l'estadísticament mentre busco una d'elles. Avançarem l'estadísticament. I això és molt bo, perquè significa que a partir d'ara només ens caldrà omplir un forat de ment quan fem tirades de ment. Per tant, quan tirem 2 daus, recordeu que aquí dalt veureu els 2 daus dels que disposem, podré triar el que més em convingui i omplir aquesta casella de ment. Això d'alguna manera ens apropa una miqueta més a casa. Doncs m'aturaré al primer lloc on pugui trobar alguna cosa que du a la boca per menjar, on pugui trobar un telèfon. Però primer deixeu-me posar aquesta cançó de The Staple Singers que ens acompanyarà durant aquest final del capítol d'avui. En Cloudy Day. Un dia sense núvols. Sembla ideal per un dia boirós com aquest. Avui trucaré al meu pare. Més que res per inèrcia. ¿Cómo va? ¿Ya? Soy Antonio. Ahora no puedo atenderte. Deja tu mensaje y tu número de teléfono y miro de ponerme en contacto contigo. ¿Esto dónde se para? Papa. Antonio. Gairebé millor que avui no agafis el telèfon. Vull que sàpigues que t'estimo. Sents? Potser no entendràs això que et diré, però necessitava matar-te. Necessitava matar el pare. Tot el que havia de dir-te ja t'ho he dit. Espero trobar-te ben aviat. Cuida't.